Cementeri de Poble Nou, sector del carrer Alacant. En aquest sector del cementeri s'han excavat 70 tombes entre 1999 i 2001. Es disposaven al costat de la calçada antiga que anava cap a Alacant. Al segle I abans de Crist, el camí es pavimentà amb còdols de riu i es delimità amb murets. El grup més interessant són 9 tombes del segle V abans de Crist que estan aïllades de la resta. Aquestes contenien ossos cremats només de dones amb peces extraordinàries, com copes gregues de figures negres o un colador etrusc de bronze. A Vilamuseu pots tocar rèpliques d'algunes peces.